Hola, em dic Aleix Vidal, tinc 21 anys, estic intentant córrer amb moto i a la vegada estic estudiant. Estic corrent el campionat de Catalunya de MX1 i MX2 i algunes carreres del campionat d'Espanya i a la vegada estic estudiant tercera carrera a la Universitat de Batoliva. I bueno, fa 3 anys que vaig començar a dedicar-me a córrer en sèrio amb moto i intentar buscar sponsors i fer-ho el millor possible. Però des dels 8 anys que tinc, vaig amb moto a casa. Els meus pares sempre els han agradat, les motos, i bueno. I aquests últims 3 anys, doncs, vam començar bastant com així amateur i la cosa s'ha anat complicant i mica en mica, doncs, he anat a campionats de més nivell i fins aquest any que hem trobat un equip bastant important i bueno, ens estan ajudant a córrer. I en principi, doncs, a causa de la lesió aquest any, la idea era estar entre els 5 primers de les dues categories, però, bueno, veient la lesió ja la temporada d'aquest any s'ha acabat i és per l'any que ve.